Molts joves ens hi trobem que la nostra formació és tan formal, és tan reglada, que al final molts cops no som prou emprenedors, no? Llavors vam pensar que l'educació s'hauria de fer una mica més de formal, però també no formal, és a dir, complementar-la. La migració juvenil, diguem-ho així, la sortida involuntària o forçada, és a dir, Europa no com a oportunitat, sinó com a obligació, que és, en alguns casos, no tots, és veritat, no tots, però en alguns casos sí, no em sembla que tampoc sigui una realitat de la que puguem sentir-nos orgullosos. És a dir, hi ha una part de joves que marxen en qualitat de migrants econòmics exiliats, com aquell qui diu que no troben oportunitats aquí. Aquests, evidentment, no surten amb les mateixes oportunitats o recursos que aquelles persones que tenen la possibilitat de fer una estada acadèmica o que tenen, no sé, és igual, un contracte d'origen, el que sigui. S'ha de saber com anar. Europa, hi ha moltes Europes i jo crec que abans de tot, jo en el meu cas, abans d'anar a cap país, jo investigaria una mica sobre aquest país. Què és el que hi ha, què és el que es potencia més, en les meves aptituds què puc aportar allà. O sigui, això jo crec que és primordial abans de tot. Però, és a dir, igual com crec que s'ha de potenciar el marxar per aprendre, no oblidem que hem de crear oportunitats aquí per poder tornar. I que jo em puc sentir exiliada, perquè jo puc voler tornar, per més bona feina que tingui, per més que m'estigui formant i per més bé que em vagi i el molt que aprengui, jo crec que hem de tenir present que aquí s'han de fer els deures i que s'ha de poder tornar i hem de donar oportunitats a tota aquesta gent que marxa, que es forma de manera positiva. No t'estic anant a servir cafès, el que ja no ho consideràvem com un exili. Jo crec que també ho és, en el fons, perquè si aquella persona té tot el dret a poder tornar en el seu país d'origen a exercir allò que ha anat a aprendre i allò que té ganes d'exercir, per fer un retorn a la societat que l'ha vist créixer. És a dir, s'ha parlat de qualificació i tal, i jo també dic que entenem per qualificació. És a dir, depèn, això vull dir, no necessàriament tenir carrera universitària significa tenir més qualificació que haver fet una altra cosa, vull dir, de veritat. I això Espanya és un país que ho té molt mal entès. O sigui, Alemanya ho té, i la gent que realment ha fet un esforç per entendre-ho són països que acaben anant molt millor. És a dir, que entendre que els treballs manuals, que els treballs antigament es deien de formació professional, MPs, són igual de ben valorats que una persona que ha fet una enginyeria, i ha de ser així, perquè són igual de bàsics i necessaris per la societat. Jo crec que les institucions ens hem, també, per altra banda, capficat molt a potenciar la mobilitat a la universitat, que crec que és interessant passar un any o 7 mesos o 6 a un país i aprendre en aquest sentit, però no hem descuidat totalment la mobilitat professional, o sigui, fomentar que la gent que no té una formació universitària pugui anar a altres països a poder formar-se o aprendre noves maneres de fer la seva activitat. Jo crec que aquí no ho hem potenciat, però això va lligat amb tot el tema de l'FP i tot això. Jo crec que aquí estem molt obsessionats amb tot el que és la formació universitària, tot el que és la mobilitat universitària, ens hem descuidat la mobilitat professional, doncs que l'Europa és una oportunitat. Jo crec que la gent ens estigui marxant tant, que hi hagi aquesta mobilitat forçosa, diu molt del país. Vol dir que les coses no les estem fent gens bé i per tant jo crec que això sí que és un debat important. Jo no soc partidari ni molt menys d'elevar, doncs, ostres, tenim els nostres joves que marxen i això està bé, molt menys. Jo crec que denota un problema gravíssim a la societat. I en el currículum hi ha un apartat molt important que és les activitats extraescolars, per dir-ho entre cometes, que tu fas. És a dir, quins hobbies tens i què t'has dedicat. Perquè consideren que quan volen contractar una persona ha de ser el que ells diuen well-rounded, és a dir, rodona. Que una persona que s'ha tancat a estudiar i prou no té el mateix valor que una persona que mentre es treia la carrera ha participat de diverses associacions. Quant més, millor. I si a més has tingut càrrecs i responsabilitats en aquestes associacions, millor, perquè ho consideren un valor afegit i un valor necessari. Exemple, gent de ciències, universitat de ciències, més aviat et pots trobar gent amb perfils poc associatius. Un company meu de classe va demanar feina, un dels millors de la classe va demanar feina, no li van donar perquè no tenia teixit associatiu, no tenia aficions. Com que no havia participat de cap associació ni de cap activitat, és que és igual, encara que vagis a jugar al parxís, és que el que vulguis, alguna més que no sigui la carrera.
un dels discursos que m'ha marcat més va ser quan em vaig graduar de la carrera. El rector de la universitat, bueno, allà és molt pompós i fan un llamp de cerimònia, però el rector de la universitat va pujar i va dir, diu, sous uns estudiants, ens va dir que, bueno, que felicitats, que eren molt bons, que no sé què, diu, però diu, vosaltres teniu la responsabilitat. Diu, ho heu fet molt bé, nosaltres us hem donat tot el que teníem, però la responsabilitat és vostra. Sous vosaltres els que heu de, ara, amb tot aquest coneixement, exercir-ho. És el vostre deure a la societat. O sigui, la responsabilitat de trobar solucions al canvi climàtic, de trobar solucions a la crisi econòmica, de generar llocs de treball és nostra, però ens ho hem de creure. I això s'ha d'educar, perquè és només entenent-ho que despertes esperit crític i tens esperit participatiu. Això s'ha d'ensenyar, i això sí que és responsabilitat dels polítics. O sigui, és responsabilitat de les administracions apostar per una educació completa, que generi esperit crític. Diputació de Barcelona.